Soc la Marta Sobera del Departament de Risc Creditici de BCA Bank i en aquests moments estem treballant molt estretament amb el mateix departament de Mora Bank, amb l'Àgueda Canet. El nostre objectiu que anem treballant constantment és unificar polítiques de risc, perquè així quan hi hagi la integració ja tots tindrem el mateix coneixement, així com fer seguiment de les propostes més rellevants i analitzar les propostes més rellevants que tenen amb el seu dia a dia. De fet, l'experiència és positiva amb la part positiva que jo havia treballat amb ells. De fet, la meva etapa laboral anterior jo venia de BCA. Les persones són molt importants. El conèixer la gent, perquè no només l'Àgueda, sinó que el Josep Maria també vam treballar junts, per mi l'experiència està sent bastant interessant, però també a la vegada bastant normalitzada. I en definitiva el que volem és poder formar part d'un equip i aportar a cadascú de nosaltres la nostra experiència i el nostre coneixement per tal que aquest departament encara pugui ser millor. De fet, jo crec que l'opció o el futur més important és que podrem ratificar que un cop tots integrats seguirem sent el millor banc de la plaça.